53a edició de la Fira del Llibre, presentem la llum del curt circuit de Josep Lluís Roig, que ha estat Premi Mallorca de Poesia 2017, un dels més prestigiosos i millor dotats de la poesia en llengua catalana i que ha estat publicat per Edicions Bromera dins de la seva col·lecció de poesia. Josep Lluís, benvingut. Enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Presenta la llum del curt circuit. A veure, per presentar-la he d'explicar la gènesi, perquè volia escriure una novel·la sobre un... Bé, el personatge és un amic que va morir per sobredosi i jo volia escriure una novel·la sobre això. Però l'anar muntant l'estructura de la novel·la, el personatge va començar a escriure poemes i jo el vaig deixar o el vaig animar a continuar. I el poemari és exactament els poemes que escriu el personatge a partir d'allò que li passa. Per tant, no són poemes narratius, però la història està al darrere i li dona continuïtat al llibre. Si te passa com a Pasternak, no? Que va escriure el doctor Zhivago i després va publicar els poemaris. Doncs igual sí, igual acaba escrivint la novel·la, no ho descarte. Quines temàtiques toques? És sobretot a partir del món de la drogadicció, de les substàncies, i evidentment també hi ha relacionat algo de sexe, però no està tractat ni d'una manera benevolent, però tampoc no em dedica a criticar-ho. És una descripció i, evidentment, si mor algú o si... tot això passa. Però no he volgut... És una visió moral. No és una visió moral, de cap manera. Poemes d'un vers molt llarg, poemes d'una manera... especial, no? Sí. Que en realitat són poemes, quasi proses poètiques. Quasi, perquè de fet el personatge en algun moment està inclús com al·lucinat con tanto i es repeteix. És més el llenguatge no tant de voler contar, sinó eixe de l'obsessió, no? Quan estàs obsessionat en un tema, en una pregunta, i per això mateixa són gairebé versos que es trenquen, que s'allarguen, que es repeteixen, i molt diferent del que escric jo sempre. I com ha estat l'armar el llibre, com estructurar? L'estructura del llibre me l'ha marcada l'escaleta de la novel·la. Això, mentre jo feia l'escaleta de la novel·la, el personatge anava... A partir d'aquestes accions anava escrivint el protagonista els poemes. Per tant, el llibre està estructurat molt, molt disciplinadament, són 30 poemes que correspondrien als 30 capítols de la novel·la, més un introductori que és el zero. Quines referències literàries poden trobar? O quines són les referències literàries de Lluís Roig? No, a veure, en el llibre n'hi ha moltes, perquè la veritat és que és un tema que literàriament s'ha utilitzat molt, però, clar, especialment tots els francesos, Baudelaire, Rimbaud i tots aquests que tenien una trajectòria amb l'absenta, etcètera, etcètera, sí que n'hi ha. Sí, efectivament. Per tant, hi ha un diàleg amb ells, també n'hi ha molts altres. Jo crec que ens alimentem també de la literatura, vull dir que un dels motius principals per escriure és haver llegit. És una baixada als infers? És una baixada als infers, sí. Sí, no està descrit en la voluntat que sigui això, però sí que ho és, encara que al final, perquè hi ha una parella, hi ha una història d'amor i desamor, i la xica al final decideix que ho deixa i que se n'allunya, i ell no sabem què passa, queda un final així obert. Però sí que hi ha una baixada als infers. Després de la llum del curt circuit, que... Què està preparant Josep Lluís Roig? Doncs de poesia en aquests moments res, però la novel·la és possible. Estic tornant-li a pegar voltes a escriure la novel·la que havia de ser, que és la gènesi del poemari. Que té la safor per atendre tants poetes? Serà l'aigua? L'aigua no ho sé, però jo crec que el convoi que diem, això, no? que ens duem bé, que quedem, que clar, que mira, pues, hem fet el Poefesta, estem saforíssims, vull dir que clar, és un moviment que dona gust
I jo crec que ens anima, perquè... Damunt guanyeu premis. I damunt guanyem premis. Home, això és una coincidència que dona molt de goig, no? Coincidir en premis, en col·lecció, d'editorial... Però és veritat, jo crec que escrivim, i es, jo què sé, jo dic, és que si fos l'únic i dius, clar, el donen un premi o publiquen perquè era l'únic que escriu, però no, que escriure en valencià n'hi ha un nivell, n'hi ha un, competitivitat i al mateix temps el comboi, no? I això, i veure, i ens alegrem, això és vida, i això fa ajuda a escriure aquesta vida, però si no seria escriure soles en casa... Bueno. Bé. El poeta està més en la societat. El poeta, a veure, el poeta escriu a soles en casa i tot però això. Però està en la societat. Però està en la societat. La llum del curt circuit, José Luis Roig, un plaer haver parlat amb tu. Premi Mallorca de Poesia 2017, publicat per Edicions Bromera. Un ja plaer. Ja l'havia del poemari. Moltes gràcies i un plaer.